Hola, soc Sònia Bravo, la teva guia. Aquesta meditació la utilitzaràs per aprendre a sentir les emocions dins del teu cos. Troba la teva postura més còmoda, sentat o tombat. Si estàs tombat, deixa anar tot el teu cos completament relaxat a la terra. Si estàs assentat en una cadira, no creuis les teves cames, deixa el teu cos totalment relaxat. El tronc ferme com una muntanya. Espatlles i braços relaxats. Les teves mans damunt de les teves cames i genolls, totalment relaxades. Amb el mudra de la totalitat, unint polze i índex. Tanca els ulls si encara no ho has fet. Posa un somriure als teus llavis i la llengua al paladar superior, darrere de les dents superiors. Molt bé, ara et concentraràs amb la teva respiració, inhalant i exhalant, lenta i relaxadament, amb respiració abdominal. Ja la coneixes. Inhala i exhala, lenta i relaxadament. Inhala i exhala, lenta i relaxadament. Inhala i exhala, lenta i relaxadament. Com sents el teu cos? Fes un escaneig corporal des dels teus peus fins al cap. Observa com estan els teus peus, les teves cames, la cadera, el tronc, els braços, les teves mans, la teva esquena, les espatlles, el coll i el cap. Sent si tens algun dolor o algun malestar. Ara, concentra't en com et sents, si estàs feliç, si estàs trist o poder estàs enfadat. No canvies res, només sent. Poder tens diverses sensacions alhora, positiva o negativa o neutra. Des d'aquí, agafa una sensació, la que tu vulguis, i busca la part del teu cos on sents aquesta sensació. Pot estar en un lloc o en varis. Per exemple, de vegades, quan estic enfadada o enfadat, em sento un nus a la gola o a la panxa, i si estic contenta, em sento amb molta energia per tot el cos. On sents tu la teva sensació? Inhala i exhala aquesta sensació del teu cos. Observa-la amb atenció. No t'oblidis de respirar. Molt bé. Estàs aprenent a parar, a sentir-te, escoltar-te. Com et sents ara? A poc, veuràs que aquesta sensació va canviant. És diferent i estàs prestant atenció. Ara, des d'aquí, inhalaràs i exhalaràs lenta i relaxadament. Inhalaràs i exhalaràs amb la teva respiració normal. I a poc, quan sentis el gong o la campana, podràs obrir els teus ulls. Gràcies. Namaste.